marketingiano, no? Que ens hem d'anar col·locant. T'agrades més en català o en castellà? Jo en català, però perquè parlo sempre català, però bueno... Molt habitualment parles català. Sí, sí, el que passa que ma mare és andalusa i tinc molta família que parlo per part de mare castellà, amb la qual cosa, bueno, també em sento còmoda, però més en català. Això està molt bé perquè si vols fer sí, el salt a l'Espanya... Sí, no, no, i amb això soc molt conscient, que no es noti l'accent. No, doncs més... a mi em sembla més contundent en castellà. Sí? Ara, ara estic quedant com el cul, eh? Però... Bueno, ja està bé, ja està bé, ja està bé. Els papers que fas en castellà crec que són més contundents. Sí? Ah, estupendo. Molt bé. Has estat fent càstings a Madrid? Sí, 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 sí. Perquè darrerament t'estaven perseguint i ens deien no, està a Madrid, i aleshores no sabem si ja està preparant una sèrie nova o... En diversos projectes, ara. És el que li comentava a la teva companya, que sí que he anat una miqueta atabalada amb feina, però bueno, això és bo. I sempre, sempre que hi hagi projectes i coses i moviment, és bona senyal. I hi ha alguna cosa que pinti bé? Alguna sí, pista? Sí, hi ha coses que pinten bé. Hi ha alguns projectes així en cine, a veure si acaben sortint, i a veure, creuarem els dits. En Mario Casas li agradaria rodar, m'ha dit, eh? En Mario Casas sí? Això m'ha dit, guapo. Eh? Molt guapo. Digue-li tonta, també. De debò, sí, tan, tan guapo el trobeu totes guapo. Les dones a Mario Casas, sí. Home, és guapo, sí, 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 sí que és cert que és guapo, sí que és cert. I a més té pinta de simpàtic i... Sí. Sí, sí. Tu creus que Pei i Bardem són els millors actors que tenim? A mi m'agrada molt, molt el Bardem. T'agrada el Bardem? Soc fan. O sigui, a banda de ser mediàtic i de rebre premis... I la Penélope també m'agrada molt, eh? Vull dir que... Però el Bardem té un talent com la copa d'un pino. O sigui, jo sempre que l'he vist en pel·lícules trobo que és una passada tot el que fa. Realment es mereix el que té perquè... perquè sí. Creus que ens representen bé? Sí, jo crec que sí. Com a actors. En absolut. Uh-huh. Sí, sí, jo sí, sí. Segurament molta gent no recorda que la Mariona també ha estat protagonista d'algunes de les millors històries del senyor Évole. De dues. Ai, de Salvados. De dues de les millors històries. Perquè conjuntament amb una companya vau anar a Itàlia a la recerca de Berlusconi. Sí. Finalment no vau aconseguir que Berlusconi no. intimés amb vosaltres, no. però gairebé, no? Sí, gairebé, gairebé, gairebé. Gairebé, realment, gairebé. Vam estar a punt, a punt, a punt, a punt, però va ser molt divertit. La veritat és que Salvados és molt divertit. És un programa que vaig aprendre molt també perquè és de les primeres cosetes que feia en televisió i em va ajudar molt a tenir aquesta soltura, no?, davant de càmera. Però es pateix perquè tu tens una responsabilitat en, sí. en aquesta història i en una altra fent de recollidora de pilotes del màster. Sí, no, això, aquest va ser el primer que vaig rodar i tela, eh? Tela, eh? Ho vaig passar fatal. O sigui, tu anaves absolutament perquè... com a infiltrada. Sí, sí, total, total. I a més amb és un que... micro ocult. Sí, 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 i a més és que, ja et dic, tenia un passe per entrar, però bueno, em van acabar enganxant, amb la qual vaig haver de donar explicacions per tot arreu. Però bueno, al fons, en el fons penses, tens un equip al darrere, televisiu, que si passa alguna cosa ja vindrà a salvar-te. Sí, però no et van salvar. Sí, però no et van salvar. Sí. A Berrón esteu, eh? En aquell moment, el marrón del menja. Home, o sigui, jo t'ho juro que ho pensava, dic, ja em salvaran. O sigui, jo tiro milles i ja si m'han de venir a salvar, ja em salvaran. Però jo he llegit la història, que no sé si és com l'escriu el Jordi Évole, perquè també posa molta literatura i és molt divertit, però de fet aquí sí. no et salva ningú. O sigui, tu estàs veure, amb els segurates... És veritat que et salves una mica tu mateix, però si saps que hi ha alguna que és com... passés alguna cosa molt, molt greu, acabarien venint. Mm. Això sempre, l'objectiu era ensopegar davant de Nadal i fer de recollidora de pilotes... Patosa. Sí, exacte. Sí, sí, que a més això se m'hagués donat bé. Però jo això ho tinc una miqueta. Intento que no es noti, però ho tinc. Saps? I a més, quan m'ho van dir, dic, home, no serà difícil. Saps? Perquè a més no tinc ni idea de recollir pilotes, amb la qual cosa vaig dir, ja veuràs, ara, aquí, amb totes les pilotes per aquí i per allà, no sabré com s'ha... Però és veritat que l'uniforme no coincidia amb l'autèntic? A veure... Sí que hi havia coses que eren bastant diferents. Oh, doncs, i de fet, no, era molt igual, eh? O sigui que tu el veies i dius, a veure, cola. El que passa que les noies, les altres noies recoge pelotes, estaven allí pues, al tanto, rollo, esta chica, ¿de dónde ha salido? ¿Quién es esta? Sí, a més, algun punt així, ¿y esta niña de dónde ha salido? Yo pensaba, pero a ver, niñas, haced vuestro trabajo, que yo estoy aquí haciendo el mío, ¿saps? No, no, i en plan, que si la gorra, que si la faldilla, que si els mitjons eren d'un altre color, i jo pensava, però quin se fija en esto, por Dios. Home, l'entrenador, segurament. Sí, sí, bueno, tremendo, tremendo. Però va ser divertit.
I alguna vegada vas explicar la veritat? No, o sigui, tu vas marxar després de l'interrogatori dels segurates, vas marxar i punt. Ah, clar, jo mentia. Mai no vas dir que eres de Salvador. Què va? Però si ni amb Berlusconi, que després em va trucar la cadena aquesta del Rai 1, italiana, i em van dir que si realment era una noia que volia intentar lligar amb el Berlusconi. I jo, no, no, és que soy actriz, que trabajo para Salvador. Perquè, de fet, això va tenir transcendència a la premsa. No, no, va sortir a tot arreu. Va publicar, el que passa és que van confondre, crec que el teu nom amb el de Mariona Rivas. Sí, sí, i també a alguns llocs van posar Mariona Rivas, uns altres Mariona Testa, vull dir, van fer com un cacau allà de noms que veia tela. Sí, sí. Encara que no va trucar Berlusconi per convidar-la de veritat a una festa bunga-bunga. Ja, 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 jo vaig pensar, jo vaig pensar, dius, no, gràcies. Digue'm una virtut de les persones importants amb les quals has treballat. Per exemple, de Jordi Évole, quina virtut destacaries del Jordi Évole? Oi, que el trobo superintel·ligent, però una passada, sí, sí, sí. Segurament la intel·ligència seria una de les seves grans virtuts. Per mi el trobo superintel·ligent, una passada, sí, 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 sí. Tu també has treballat a Boqueria, amb Santi Millán. Ai, sí, amb el Santi. Digue'm una virtut del Santi Millán, o què és el que et va agradar d'ell? Que és supernatural, que és superfàcil, que és un tio molt fàcil, que arriba molt, sí. És fàcil treballar amb ell, sí? Sí, sí, és un tio que és molt natural i que és molt maco. Una virtut del tricicle, perquè també has fet més dinamita. Que saben moltes coses i que t'ensenyen molt. I que confien molt també en gent que estan començant, perquè jo no havia fet res, i era dels primers projectes que feia, i van confiar en mi, i això és molt maco, no? Que un grup de teatre com el Tricicle confia en gent que comença, ho trobo molt guai. Home, gent tan consagrada que donin l'oportunitat a gent que comença, té valor. Sí, ho trobo estupendo, això. I del Marc Cartes, que, home, va ser la teva parella a Van del Pla, del Julià. Doncs, ui, moltes. La primera, que és molt guapo, però això no és una virtut, perquè ja li ve de natural. I la segona, que et dona una tranquil·litat per rodar, que és d'agrair, perquè era la primera cosa que feia jo en televisió i em va donar una calma i una tranquil·litat que van ser una passada. Tu, que ets llicenciada en direcció d'empreses per ESADE, dirigiries la teva pròpia vida artística? Sí, però ara, com que ja tinc el representant i ja se n'encarrega, confio molt en ell. Potser entre d'uns anys m'ho plantejaria, però la veritat és que potser utilitzaria aquests estudis per fer una altra cosa. Muntar alguna productora, potser entre d'un temps, o algun grup de teatre, no ho sé. Això sí que no ho descarto. No descartes muntar una productora teva? Sí, això per què no? Sí, perquè m'interessa, m'interessa. Però com a artista t'estimes més delegar. Sí, i que algú et porti la teva vida i la teva agenda. Sí, perquè això, veus, no m'agrada tant. És de les parts d'administració i direcció d'empreses que em semblen més pesades, la comptabilitat i... Això vol dir que guanyes molts calés. Sí. O sigui, si és un problema la comptabilitat, vol dir que aquí hi ha ingressos. Efectivament, hi ha números que sumar. La família va respondre d'alguna manera quan vas dir «mamà, quiero ser artista», perquè teòricament tu anaves cap a un altre vessant. Sí, sí que la veritat és que els va costar una miqueta entendre-ho, perquè després de 5 anys d'estudiar Administració i Direcció d'Empreses, dir que vols ser actriu, doncs sí. Però també ja sabien que venia de temps, perquè jo havia fet alguns cursos de teatre d'abans, jo amb 15 anys ja havia fet alguna coseta, i vull dir que no ve de nou. Però bueno, al final han acabat confiant, veuen que estic treballant, veuen que realment és el que m'apassiona, i ara ja sí que ja no ets tia. I que tens la carrera acabada, que no és que la volguessis deixar mitges per treballar. Això també, mon pare m'ho va dir, diu, tu fes el que vulguis, però abans la carrera acabada. Això els pares ho fan molt. Molt. Sí, i tant. Menys jo. No, no, sempre recomano, no feu cap carrera. No feu cap carrera. A mi m'ho va igual, eh? No sabeu de res. Jo vaig fer història, ja pots comptar de què m'ha servit. Jo considero que tampoc, i que la vida és una gran carrera de la que pots aprendre molt. En sèrio, més que quasi a la universitat. Jo he après moltes coses de la vida. I de les oportunitats, Gavilanes, és una bona oportunitat que sí que t'ha donat a conèixer molta més gent. Sí, i d'aprendre moltíssimes coses, ja no només a nivell mediàtic, sinó d'aprendre, perquè està amb la Carmelies, Manel Barceló, hola, són bèsties actorals, no?, de les que pots aprendre moltíssimes coses. Aprendre treballant, està clar. La Nancy collava molt o no? La professora? Què vols dir, que collava, que apretava? Sí, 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 era dura. Sí, és dureta, però a mi m'agrada. Jo crec que quan apretes, sempre si apretes de bones maneres, que crec que ho fan, crec que pots aprendre molt, perquè et poses al límit i t'exigeixes, i això és bo. Hi hauria algun paper límit que t'agradaria interpretar? Home, sí. Has pensat algun cop, no sé. Clar que m'agradaria. Per exemple, Ofèlia, saps el personatge de Hamlet? M'encanta, i el vaig fer a Nancy a l'escola 2 anys, i m'encantaria fer-lo al teatre. De fet, m'agradaria molt fer teatre, a veure si es dona. I m'encanta el drama.
Soc una drama, jo sóc una drama queen, aquí on em veus, eh? Que estic tot el dia rient, però jo tinc aquest punt dramàtic que tela. I no et costa plorar? Bueno, és que això de plorar, en el fons, sempre tothom ho diu, és superdifícil o què? Dic, no, la veritat és que no és difícil. Doncs el teu company, Rodolfo Sancho, li costava bastant treure la llàgrima, eh? Jo el vaig veure al costat d'un arbre intentant plorar tres capítols. No sortia, eh? No, les llàgrimes a Gavilanes costaven, tot i que el teu personatge es va tornar més dramàtic al final, quan estava més dramàtic va descarregar la sèrie, no? És que el meu personatge, com que estava, és tan happy flowers, no? Jo l'interpreto una mica així, que viu molt feliç, també una mica pel drama familiar, eh? Jo me la vaig muntar així i la interpreto així, perquè realment té una família molt desestructurada, ella. Sí, el pare està aquí, la mare està divorciada, i això, moltes vegades ja sabeu que una refugia en que la vida és molt fàcil, bebo i me divierto, i de fons no significa que no tinguis cap drama. Potser està patint més que qualsevol altre personatge de la sèrie de Gavilanes. Però bueno, i és més difícil fer drama que fer comèdia? No, jo crec que fer riure és molt difícil. És més difícil fer riure. És com la comèdia britànica, no? Que és tan intel·ligent i que realment arriben i fan gràcia. Jo crec que això és molt complicat. Jo sí, jo crec que sí. Que arrencar un somriure és complicat. M'ha quedat molt clar que no eres seguidora ni de Passión de Gavilanes ni de Gavilanes. Aleshores, sèries estrangeres, sí? Estàs enganxada alguna? Bueno, no, Gavilanes sí que la veia. Sí, home, però que tampoc eres fan. No, home, sí, perquè és la meva sèrie i... No, però dic abans d'entrar-hi. No, sí, des del primer capítol la veia. Sí. I alguna sèrie que t'agradi, espanyola o estrangera? El Barco? El Barco, sí. M'agrada molt, perquè a més em recorda bastant a Perdidos. Sí. Que jo sóc una fanàtica d'aquesta sèrie, o sigui, jo la vaig veure tots els capítols, totes les temporades, de fet tinc com clauers d'aquests d'Institució d'Armes, saps? Sí, bastant friqui el tema, però m'encantava. I després una sèrie que es diu In Treatment, que és la En Teràpia, crec que es diu en castellà, que és un psicòleg que van passant diversos pacients. La trobo superinteressant i a nivell interpretatiu està molt bé, els actors estan genials, sí. Veus el final del Barco? No, perquè aquí tenim la teoria que el capitán Pescanova acabarà amb Irene Montalà. El capitán Pescanova, no ho sé, és que clar, els finals li donen tantes voltes a vegades que és difícil. No ho sé. Sí, però Mario Casas, tu també penses que acabarà amb Ainhoa, no? Jo sí, jo això sí, això ho veia des del primer capítol. Això sí. Però aniran passant, eh? Estan donant voltes, no? Però al final jo crec que... Aniran passant algunes per allà abans d'arribar a Ainhoa, perquè aquest no deixarà... No deixarà escapar l'oportunitat, no? Tan fàcilment. Mariona, moltíssimes gràcies per tot. Ets ambiciosa, tu, o no? Sí que ho soc. Sí que ho soc. I molt treballadora i molt tenaç. Vull dir que sí, crec que més a la vida treballant i corrent-se les coses on arriba un vol. Però que no ets de les típiques que et conformes amb quatre cosetes, vull dir que si podem arribar lluny, hi arribarem. Sí, oi tant. Sí, oi tant. Tant de bo que ho aconsegueixis. Moltíssimes gràcies. Et seguirem, com sempre. Merci. Mariona, gràcies per tot. Gràcies.